Sí, estem posant a gravar perquè la idea és que després us passarem la gravació de la reunió, així tothom teniu el complement d'aquesta reunió, a part de tot el que la Magalí us explicarà en aquest PowerPoint, doncs també us ho farem arribar després de la reunió durant el dia d'avui, quan tinguem a punt la gravació, que segurament trigarà una mica a quedar compilada, però compteu això, ho dic perquè pel tema de prendre notes o fer captures de pantalla o el que sigui, que no patiu, que més enllà del que pugueu o vulgueu apuntar, que tindreu tota la informació durant el dia d'avui. Magalí, et presentes tu? Comences tu? Sí, bon dia a tothom, a tots, totes. Aquesta és la primera trobada que fem de la formació de la LOMLOE. No és una formació, és una reunió informativa. Ara l'Ignasi explicarà una mica la pretensió d'aquesta trobada. Doncs això, jo soc la Magalí, ara l'Ignasi farà aquesta introducció inicial i després jo em posaré amb tots els conceptes de l'OMLOE, cliquedo l'OMLOE, llavors deixo que parli l'Ignasi i després continuo jo. Sí, se'm sent molt fluix, dieu? Sí, ara millor, si no crido, però se'm fa estrany de cridar. Primer de tot, bon dia a tots i a totes. Encantat de veure noms tan coneguts. Jo sóc un dels fundadors de Cliquedo i avui fem, com deia la Magalí, la primera reunió perquè teníem moltes demandes a vosaltres de saber què havíeu de fer i com ho havíeu de fer, i és evident que us havíem d'informar d'alguna manera en quin punt estem, de tots els canvis que hi ha havent i els que hi haurà, i com ens hi estem adaptant i com us hi heu d'adaptar. Per tant, avui no és una formació, que estem poc acostumats a no dir-li una formació, i més amb més de 100 persones que ja esteu connectats i connectades. I, per tant, la idea d'avui és que us informarem de tot el que tenim, de tota la informació que hem pogut recollir les últimes setmanes, mesos, i a partir d'aquí també donar-vos alguns consells de com ho aplicarem. Magalí, no sé si pots passar l'slide. On hi ha una mica el resum inicial dels objectius. Compteu que som més de 60 persones només enfocades al desenvolupament i a producte i a informar-vos de tot el tema de l'OMLOE, que estem llegint tota la documentació i que estem preparant tot el que s'ha de preparar a Cliquedo, que no és poc per tenir totes les opcions al vostre abast. Per tant, en aquest sentit, que sapigueu que ja fa molts mesos que hi estem treballant, en alguns casos ha afectat més o menys, depèn del lloc on estigueu i també de l'etapa educativa, però és evident que aquest curs, en alguns cursos ja comença a tenir més impacte, tot i que hi ha les prerrogatives que s'estan marcant tant a nivell de currículum com d'altres elements. Dir-vos això, que hi ha aspectes que encara no coneixem al 100%, però que la idea que entre tots ho tirarem endavant i que no patiu, que estem aquí per ajudar-vos, que no és un tema que us deixem a la vostra taulada i ja està, sinó que som conscients de la transcendència, per tant, que ens demaneu tanta ajuda com faci falta per poder tirar-ho endavant. Hi ha moltes millores que estan pensades i que després la Magalí us les detallarà, però moltes d'elles, sobretot per enguany, estan pensades pensant en la documentació oficial que just en el cas de Catalunya s'acaba de publicar fa molt poc, però en alguns casos encara en altres comunitats autònomes no s'ha ni publicat. Però estem intuint què acabarem tenint que fer i, per tant, això és important. Tampoc ens oblidem dels temes de l'avaluació trimestral, que ara us calendaritzarem i us direm com ho podrem anar a fer. Aprofitarem totes les coses que té Cliquedo, per tant, per nosaltres també és
un punt de coses que ja havíem fet fa alguns anys que ara encara tenen més sentit amb la nova llei si així ho voleu. I per tant, potser és un bon moment per refrescar temes que ja teniu disponibles a ClickEdu, per exemple, les rúbriques o el treball per projectes, etc., que poden ajudar-vos a implementar la llei. A més, aprofitarem en coses que crec que ens aniran bé a tots, com per exemple el tema dels butlletins trimestrals, fer-los un rentat de cara, millorar les opcions, que vosaltres el pugueu configurar directament des de l'eina, etc. Per tant, nosaltres estem aprofitant el moment. Jo crec que com moltes de les escoles millorar coses i per tant aquestes també us les trobareu. I com us deia al principi, això és una reunió informativa, no és una formació, i per tant estigueu molt atents perquè al llarg de les properes setmanes us anirem enviant instruccions per acompanyar els canvis de procés, formacions més concretes, ajudes d'ajudar-vos a deixar-ho tot ben configurat per no tenir problemes, per fer els canvis que us demanarem de la millor manera possible, etc. Els que ho vulgueu, perquè, insisteixo, hi ha prerrogatives que en cada comunitat autònoma són diferents, no s'implementa tota la llei a tots els cursos a la vegada, etc. Per tant, és important això, que nosaltres us fem les recomanacions. Lògicament, nosaltres al final de curs sí que us obligarem, perquè surti la documentació oficial correctament, a que els documents finals surtin bé, però més enllà d'això, també és una mica el vostre criteri, entre cometes, aplicar el que direm. Per tant, agraïts l'àmplia resposta i tornar a posar-nos al vostre servei amb qualsevol cosa. Per intentar organitzar la reunió, com que som moltíssima gent, si hi ha qualsevol dubte, l'intentarem fer al final de la reunió, i per tant, a partir d'aquí intentarem contestar el que puguem contestar i el que no, més endavant us intentarem contestar d'alguna altra manera, via correu electrònic, via trucada, via alguna altra formació que farem més específica, etc. Sí? Tot teu, Magalí? Sí, la calendarització, doncs em poso. Aquí és una... Hem separat una mica els moments del que explicarem ara, quines millores, què anirem aportant en cada un dels moments. Hem intentat fer aquesta calendarització, que després la veurem amb més detall. Veurem què estem preparant per la primera avaluació, què estem preparant. Diem entre les dues avaluacions perquè la data exacta de les coses, de les millores, no sabem exactament en quin punt serà, si serà abans del final de la primera, a l'inici de la segona. Estem calendaritzant també el que farem de cara a la segona, a nivell de ClickEdu, millores, coses que us farem, aportarem en relació a la LOMLOE, i després tot el que farem a nivell de final de curs i el que tenim previst fer de cara al 23-24. Això ara ho veurem a nivell detallat, però abans anem a veure una mica els conceptes bàsics de la LOMLOE. Segur que vosaltres ho sabeu, us han informat segurament a nivell d'altres vies, però sempre està bé fer una mica de resum, una mica el que busca la LOMLOE, el que vol, el que pretén. A nivell com deia l'Ignasi, és una llei una mica que va sortint a comptagotes, que ens van informant, que no estan encara les coses molt definides. Llavors, també és una llei molt de mínims, en què cada comunitat després ha d'explicitar o de dir com s'ha de treballar. Algunes comunitats han publicat coses ja oficials, ja tenim informacions oficials, l'altra encara estan amb esborranys, en projectes. Per tant, anem fent en funció del que anem coneixent. Així com a la LOMLOE, a la LOEM, quan va entrar a la LOEM, ja sabíem al final, sabíem que a primària hi havia unes dimensions que sortien a les actes, sabíem que hi havia unes competències, segon, quart, sisè, que s'havien d'avaluar d'X manera. Ho teníem tot molt més definit, per tant, a l'hora de nosaltres treballar ens era molt més fàcil perquè sabíem al final.
Sabíem com serien les actes, què voldrien, què demanarien i com ho demanarien. Ara no. Ara amb la LOMLOE les coses estan bastant a l'aire. A Catalunya encara no hi ha el decret d'avaluació. De moment sembla que no el publicaran. Per tant, hem de treballar tenint una mica contemplant diferents escenaris possibles. I això és el que intentarem. El que explicarem avui potser canvia al llarg dels mesos, perquè potser apareixen coses noves, segurament no canviarà molt, però sí que aniran detallant, per tant, potser hi ha canvis en el que anem dient avui. Però sí que està clara la idea de la LOMLOE, ara la veurem. La LOMLOE ja es va introduir el curs passat, ja vam fer canvis a Cliquedo, ja vau tenir a final de curs tot el que van publicar en aquell moment. Van ser 4 coses, bàsicament. Va ser la desaparició de les dimensions i, en conseqüència, les competències de les dimensions. La repetició només en els cursos de primària de segon, quart i sisè. La desaparició de l'avaluació extraordinària a l'ESO, que això també ja va entrar al curs passat, i que batxillerat es podia repetir i obtenir el títol una assignatura, una matèria suspesa. Això ja va entrar, ja es va programar, ja es va fer tot a Cliquedo, ja ho vau tenir a la vostra disposició, i ara anem a veure una mica els conceptes bàsics de la LOMLOE a nivell genèric, nomenclatures, algunes coses són molt similars o la idea és la mateixa, l'únic que han canviat cosetes, d'altres són noves. Ara anem a veure una mica aquesta idea del que és la LOMLOE. Després veurem com temporalitzarem totes aquestes idees o coses, millores o coses que farem nosaltres des de Cliquedo, com farem aquesta temporalització perquè vosaltres ho sapigueu. A nivell de canvis de nomenclatura, deixem de parlar de parvulari, hi ha moltes escoles que ja no parlen de parvulari, però encara estava per allà, i parlem de l'etapa d'infantil, que englobarà l'etapa de 0 a 6 anys. Abans era una llar per una banda, el parvulari o el P3, P4, P5 per una altra. Ara el que es busca és una continuïtat de tot el que és infantil. Aquesta idea de continuïtat l'anirem trobant al llarg de tot el PowerPoint, perquè una mica la LOMLOE és això, veure l'alumne com evoluciona, veure què necessita, no fer una foto d'un curs, oblidar-nos-en i anar al següent. No, la LOMLOE busca molt aquest seguiment de l'alumne. Per tant, l'etapa d'infantil deixa de dir-se parvulari, passa a dir-se infantil i engloba tot el que serien de 0 a 6 anys. A nivell, com que canviem el P3, P4, P5, ara passarem a dir infantil 3, infantil 4, infantil 5 i canviarem les pantalles perquè així sigui. Passa una mica el mateix a primària i a l'ESO. Primària i l'ESO passen a ser una sola etapa, amb la idea de continuïtat, que no vagi l'educació primària per una banda i l'educació de l'ESO per una altra. Busquem aquesta continuïtat. A nivell de nomenclatura no canvia, la primària segueix sent primària i l'ESO segueix sent l'ESO, però hi ha moltes més coses comunes. Es busca aquesta continuïtat en tota aquesta etapa més obligatòria. Batxillerat segueix sent batxillerat, no hi ha canvis, i els cicles formatius igual, grau mitjà, grau superior. Molt bé, la LOMLOE ja s'ha d'implementar aquest curs escolar a tots els cursos d'infantil, tots, a l'educació infantil. Això vol dir que totes les matèries d'educació infantil ja les heu de tenir a la LOMLOE. Ara anirem després concretant, però la idea és aquesta, que infantil, tots els cursos, ja heu de treballar en matèries LOMLOE. A totes les comunitats autònomes, això va per tothom. I en el cas de l'educació bàsica, que és aquesta de primària i ESO i batxillerat, entra només en acció els cursos imparells. Primer, tercer, cinquè de la primària, primer i tercer d'ESO i primer de batxillerat. Què vol dir? Que en aquests cursos les matèries han de ser LOMLOE. Les heu de tenir com a LOMLOE. Després ja veureu quines tasques heu de realitzar, ja en parlarem, però en aquests cursos imparells les matèries han de ser ja LOMLOE. En la resta de cursos no. No,
de moment, a no ser que ens diguin el contrari, de moment no, perquè a la primària seguirà sent l'OEM en els cursos parells, a l'ESO també i a batxillerat, el segon de batxillerat seguirà sent l'OMCE. Per tant, estem parlant de cursos imparells i infantil. Altres canvis a nivell de nomenclatura segueixen havent-hi el que serien les competències transversals. Algunes comunitats no en tenien, ara en passen a tenir. Competències claus o competències transversals. A Cliquedu aquestes competències les teníeu a tot arreu per competències bàsiques, ara el bàsiques el traurem i deixarem competències perquè la idea són aquestes, les claus i les transversals. Què són aquestes competències? Són aquelles que avaluen, entre cometes, o diuen com està l'alumne a nivell d'unes competències transversals, com bé diu la paraula, que engloben tot l'alumne. Són aquelles que teníem abans, la digital, ja hi eren, amb la LOEM ja hi eren, ja les avaluaven. Podíeu fer que les avaluessin els docents i el tutor acabés traient les notes finals o directament ho fes el tutor amb la idea de transversal. Ja hi eren, l'únic que no són les mateixes. Han canviat, per tant, després en parlarem, com ho teniu, què teniu. No són les mateixes, però segueixen essent-hi amb idea de transversalitat. S'han de seguir avaluant. Més canvis de nomenclatura a nivell de l'OMLOE. A Catalunya, les etapes d'infantil, les matèries passen a dir-se eixos. Hi ha 4 eixos. Infantil Catalunya. A la resta seguim parlant de matèries o àrees. Per exemple, a Catalunya les matèries es diuen a primària àrees, a l'ESO i batxillerat es diuen matèries, enteses com a matèries, i entren als jocs els àmbits, però no són els àmbits entesos com els teníem a la LOEM, que el mateix departament ens marcava, o la mateixa llei marcava, que certes matèries havien d'estar englobades en àmbits concrets. Per exemple, el castellà, el català, l'anglès havien de ser l'àmbit lingüístic, les matemàtiques l'àmbit matemàtic, i ho marcava la llei i havia de ser així, de fet sortia a l'acte oficial, o sigui que no podíem fer-ho d'una altra manera. Ara aquella idea desapareix, ja no hi ha els àmbits tan entesos com els teníem a la LOEM, sinó que són àmbits entesos com a agrupacions de matèries, que l'escola pot agrupar les matèries com cregui convenient per treballar certs temes. Aquesta és la idea, no ben marcada, sinó que cada escola pot organitzar una mica les matèries en funció de les seves necessitats o la seva manera de treballar. Llavors, un altre concepte que també existia a Catalunya, però ha canviat una mica el nom i ha entrat en més etapes, són les capacitats i les competències específiques per una banda. Capacitats és el mateix, igual que eixos i matèries és el mateix, doncs capacitats i competències específiques és exactament el mateix. L'únic que a Infantil Catalunya aquestes competències específiques ara li diuen capacitats o li diuen capacitats i a la resta d'etapes són competències específiques. Què són això? Per posar un exemple i situar-vos una mica, són les antigues dimensions. Era el primer nivell que teníem, que hi havia les dimensions, que a la primària eren obligatòries de ser avaluades, a l'ESO no, i ara han entrat a l'etapa d'infantil. I per una altra banda també tenim els criteris d'avaluació, que és el que ens ajudarà a avaluar les competències i les capacitats. Aquests criteris d'avaluació serien el que enteníem per competències de les dimensions. Llavors, no sabem al final, és el que us deia abans, no sabem al final, no sabem si això haurà de sortir en documentació oficial, no haurà de sortir. Nosaltres us donem l'oportunitat que ho tingueu sense saber una mica quin serà el final. Però després en parlarem concretament tant de les capacitats / competències com els criteris d'avaluació. Per sota ja tindríem, al tercer nivell, tindríem els sabers, que serien una mica els continguts, programacions que feu en cadascuna de les matèries, i finalment ja hi haurien els escenaris i situacions d'aprenentatge del dia a dia, que això ja és el que vosaltres feu diàriament. Molt bé.
Una idea molt important a nivell d'avaluació és això que posa aquí, avaluació de l'OMLOE, perdó. Una idea molt important a la LOMLOE és l'avaluació qualitativa. Certament apareixen encara notes i necessitem notes, a no ser que ens ho canviïn tot i ara ens diguin que no, però a l'ESO, batxillerat, segueixen havent-hi mitjanes, per tant, les notes hi segueixen sent, sobretot a final de curs, però es busca aquesta avaluació més qualitativa. Com està l'alumne? En quin nivell està? Ara parlarem de tot això. Per tant, trimestralment, la idea és que el que busca la LOMLOE és saber com està l'alumne, veure, no? Avaluar-lo qualitativament i no tant quantitativament. Moltes escoles ja fa temps que esteu tendint amb això, estan desapareixent molt ja els que serien els quantificadors o l'avaluació més nominal i aneu a veure l'alumne ja en la visió més global, no? Amb redactats, observacions. Doncs aquesta és la idea de la LOMLOE. La LOMLOE va molt per aquí, va molt de seguiment, observació, de com està l'alumne, la individualitat. Lligat amb això, la LOMLOE diu que cal fer un seguiment dels aspectes acadèmics, evolutius i personals de l'alumne. Fixeu-vos que ja no només són acadèmics. Entren en joc, que segurament ja ho fèieu i ja se'n parlava, però ara està explícitament dit, no? Seguiment dels aspectes acadèmics, evolutius i personals. En totes les matèries, tots els docents han de fer observacions de l'aprenentatge de l'alumne per destacar capacitats, habilitats, veure les dificultats que pugui tenir, així poder reforçar, si cal, a través de mesures concretes, o aquells alumnes que van per sobre i que necessiten ampliacions, exercicis extres, doncs donar-li les eines, sabent quin punt estan els alumnes, veure el procés en el que està i adaptar-nos molt a cadascun de les seves necessitats per poder arribar a aquestes competències. La idea és aquesta. És important, també diu la LOMLOE, que anem recopilant informacions, que anem veient com està l'alumne i agafant evidències d'aprenentatge, que és una nova paraula que apareix ara, que algunes escoles ja en parlàveu abans, però són recollir evidències d'aprenentatge per veure en quin moment està l'alumne. Les tasques, les activitats, tot el que ens ajudi després a acompanyar-lo i que arribi a assolir el que ens hem proposat. Referent a això, entra una nova idea que és la veu de l'alumne. És una idea nova que no hi era abans, sí que l'havíeu demanat també algunes escoles, per tant ja anàveu en aquesta línia. La veu de l'alumne el que busca és escoltar l'alumne. La LOMLOE diu, escoltem a l'alumne, veiem com està, en quin moment està, què sent. I llavors diu que de sisè a batxillerat, a cada sessió d'avaluació que fem, escoltem a l'alumne, ens digui com està. Ho posa com a requeriment. Això ho diuen a Catalunya. De fet, ho trobem molt interessant, per tant, ho obrirem a totes les comunitats, però entra en joc ja l'alumne com a agent actiu, que abans potser podia quedar al marge i ens ho fèiem tots nosaltres, vosaltres, a nivell de docents, i ara el volem sentir. És requeriment escoltar-lo. Seria com una autoavaluació que es pugui fer l'alumne. Us prepararem, ja després veurem en aquella temporalització que buscarem espais on es pugui fer això, on els pares també puguin aportar com està el seu fill, l'alumne mateix. Anem en la línia aquella de la individualitat, d'acord? I, finalment, tornen a aparèixer els programes de diversificació curricular, els PDCs, que ja havien existit amb la LOE, i ara teníem el PEMAR, el PEMAR que es feia segon i tercer d'ESO desapareix, i apareix el PDC, el programa de diversificació curricular, a tercer i a quart d'ESO, orientada a la consecució del títol de graduat escolar. En aquells alumnes que cal fer-los
que els hi calgui o que necessitin aquella adaptació curricular. Després també veurem com fer-ho. Per tant, una mica de la idea de la LOMLOE és aquest acompanyament i aquest apropament a l'alumne i a les seves necessitats. Tot això, algunes coses no hem necessitat fer res perquè és idea del que diu la LOMLOE, però d'altres sí que ens ha requerit fer canvis a ClickEdu o us requerirà a vosaltres a fer canvis també, i ara és el que anem a veure, perquè hem posat coses noves o anirem posant coses noves, però una mica la idea de la LOMLOE és aquesta. Durant el curs, ara el que veurem és com aplicarem a ClickEdu la LOMLOE durant el curs. És aquella calendarització que hem vist a l'inici. Comencem amb temes concrets. Competències clau. Les competències clau són aquelles que hem dit que eren transversals, que ja existien amb la LOEM i que busquem l'avaluació transversal de l'alumne, com està l'alumne amb certes capacitats a nivell genèric. Són aquelles, per situar-vos una mica, els que heu remenat una mica ClickEdu i heu tocat la pestanya d'administració, són aquelles que estan en administració acadèmica, accions, competències bàsiques. Ara em refereixo a aquelles. Farem formacions o ja en el manual teniu molta informació de com es poden avaluar, d'acord? Però per situar-vos són aquelles. Aquestes competències claus venen marcades, són unes competències que estan ja definides i que nosaltres ja en algunes comunitats les hem pujades. No en totes les comunitats han dit com s'han d'avaluar. Han dit que hi haurà unes competències i ja veurem com s'avaluen. No sabem massa si seran en quantificadors, observacions, alguns llocs està més clar, d'altres no. A nivell de pujar-vos aquestes competències a ClickEdu, ara mateix ho explico amb les comunitats, és igual, algunes us interessaran, d'altres no, però que sapigueu que a nivell d'infantil ja hem pujat les capacitats, les competències clau a Andalusia, Aragó i a Madrid. A l'educació bàsica, allò que dèiem de primària i ESO, ja teniu carregades les competències a Aragó, Catalunya i Madrid, i a batxillerat també les teniu carregades a Catalunya i Madrid. Properament anirem carregant altres comunitats i Catalunya infantil. D'acord? Està ja previst i ho anirem fent. Els que, diguem, ho teniu ja disponible són els de la part superior en negreta. Molt bé. Com s'avaluen? Bé, com us he dit, hi ha comunitats que ja ho han dit, hi ha comunitats que no ho han dit. D'acord? En el cas que els quantificadors estiguin definits per la normativa, pujarem els que digui la normativa. En el cas que no estiguin definits, una mica farem el que nosaltres hem vist a nivell de decret. A infantil, per exemple, no estan definits, us els pujarem amb assolit en procés no assolit, amb altres comunitats el mateix, conseguido en procés no conseguido, i si és que no estan definits, si estan definits ja hi haurà els definits. En aquest cas, infantil no està definit, pujarem aquests, i educació bàsica i batxillerat els pujarem els quantificadors en el format de notes de la comunitat. En Catalunya pujarem assoliments. AN, AS, AE... Per tant, serà com s'avaluaran a Catalunya les competències a les etapes d'educació bàsica i batxillerat. Ara, seguirem una mica més. Anava a dir, en el cas de que canviïn, al final canviïn, es poden modificar. Es podran modificar, ja us direm com. Per tant, de moment ho pujarem d'aquesta manera i si s'han de canviar ja els canviareu. Ja us direm com s'han de canviar. És important, sobretot a Catalunya, que si vosaltres esteu avaluant les matèries sobre 4, 1, 2, 3, 4, perquè tinguem en compte que al darrere hi ha unes notes, bàsicament també perquè aquestes competències es poden avaluar per matèries i el tutor pot acabar fent una mitjana perquè surti la nota de la competència final. A darrere hi ha unes numeracions. Si esteu avaluant en format sobre 4 a nivell de matèries, les competències també s'han d'avaluar sobre 4.
Si esteu avaluant sobre 10, les competències han de ser sobre 10. Si no, els rangs no quadrarien a l'hora de fer mitjanes. Aquí el canvi de nom de competències bàsiques ja us ho he comentat, que se'n va al bàsiques i es queda competències a seques. I seguim. Els canvis impliquen canvis. Una llei nova implica canvis. Per tant, aquests canvis els hem d'assumir de la millor manera i, tot i que sempre és per millorar, tant la LOMLOE com els canvis que puguem fer nosaltres a ClickEdu, està clar que tot sempre és per millorar i treballar molt millor. Llavors, després veurem que nosaltres desplegarem tot el que és de la LOMLOE en uns formats d'avaluació concrets, o en un, en el que seria blocs d'avaluació. Estic parlant que quan anem a administració acadèmic i anem a una etapa, per exemple ESO, a sota hi ha un apartat que diu, un desplegable que diu format d'avaluació. El format per poder treballar en les etapes d'educació bàsica i batxillerat ha de ser el que es diu final blocs d'avaluació. Per què us demanem que us passeu aquest format? Doncs perquè tot el que anem implementant ho anirem fent en aquest format. Ara potser teniu àrees amb àmbits, alguns. Ara parlarem d'infantil, Estic parlant ara d'educació bàsica i batxillerat. Potser ara alguns esteu treballant amb àrees amb àmbits. El que passa que la idea ha canviat. Ara la idea ja no... Els àmbits estem parlant d'aquella subdivisió de matèries que ja venia com d'altres sistemes, no? Per tant, ara ho veurem tot això més detallat, però serà important que per poder disposar de tot el que anem pujant a la LOMLOE, tingueu de format d'avaluació blocs d'avaluació, final blocs d'avaluació o blocs d'avaluació, ara no sé el nom exacte. Per què? Perquè si us quedeu en un altre format, en l'educació bàsica i batxillerat, no disposareu de tota aquesta informació que anem fent. Tots aquests caixetins de la veu de l'alumne, coses que ara veurem. Si no esteu en el format de blocs d'avaluació, no ho tindreu. A més, aquest blocs d'avaluació és un format en què les pantalles són noves. Molts ja hi esteu, molts, haig de dir que no us espanteu, perquè molts ja esteu en el blocs d'avaluació. És la pantalla nova aquella d'avaluar, la que podem avaluar en diferents nivells i visualment és molt xula i l'anem millorant perquè ara ja podem crear molts més nivells d'avaluació. Què vull dir amb això? Que, per exemple, si tots aquells que estaven treballant en àrees amb àmbits i ara us passeu al bloc d'avaluació, la pantalla us canviarà. Per millor, perquè és molt més d'això. Però implicarà que potser hagi de fer alguns canvis a nivell d'avaluació. Els butlletins, si teníeu un format, també possiblement us canviïn. Són aquestes coses que us demanem que comenceu a revisar un cop ja us poseu a dintre del nou sistema perquè no arribem al desembre i us poseu les mans al cap, on està tot el que jo tenia, i ara què fem? Anem amb temps, siguem previsors, tingueu en compte això, que tots aquells que ara mateix teníeu un format que no és el de blocs d'avaluació, final blocs d'avaluació, us hi hauríeu de canviar. Si teniu butlletins a mida, ens ho dieu i revisarem i mirarem com ho podem fer, perquè, clar, el fet de canviar de format, canviem. És a dir, anem com a buscar les coses en un altre lloc. Per tant, el que teníeu, potser ho deixeu de tenir. Mirem-ho en temps, sobretot, el que deia l'Ignasi, fem-ho en calma i mirant sempre de la millora que suposarà tot això. I en el cas, i això també us ho volem dir, en el cas que canvieu del format d'àrees amb àmbits, si algú ha posat notes als ítems parcials, aquests es perdran. Llavors, podem copiar-ho segurament internament i passar-vos-ho d'un format a l'altre perquè no es perden els ítems. Els ítems creats hi són. L'únic que al canviar de format, les notes
desapareixen. Només passa amb els que estigueu en àmbits i canvieu. Si esteu en blocs d'avaluació, no passa res. Estic parlant d'administració, acadèmic, configuracions, entreu a una etapa de primària i d'ESO i allà veureu el format que teniu. Abans no aneu i ho canvieu a saco. Primer mireu-vos-ho bé, que si hi ha ítems, no hi ha ítems, mireu com avalueu ara, d'acord? Perquè hi ha canvis. Sempre cap a millor, però que ho sapigueu. A nivell d'infantil, a veure, totes aquestes millores de veu de l'alumne, de temes d'ítems que després veurem a nivell de notes, això s'aplicarà, com us deia, en el bloc d'avaluació. A infantil veurem que després jo us dic, tots els d'infantil, si voleu, us podeu passar al format frases amb quantificador. És a dir, en la primària i ESO és altament recomanable, necessari, i batxillerat, que feu això perquè totes aquelles millores que es faran us són necessàries. Creiem que seran molt positives. A infantil encara no esteu en blocs d'avaluació aquest any. Per tant, si volguéssiu, podríeu seguir com ho esteu fent ara. No caldria que canviéssiu al format que jo ara us diré de frases amb quantificador. Només cal que us canvieu el format de frases més quantificador en el cas que vulgueu que dins dels eixos, perquè els eixos, si són obligatoris, sí que els haureu de crear com a matèria, però que dins dels eixos us pugem les capacitats / competències específiques, capacitats a Catalunya, competències específiques a altres comunitats, i criteris d'avaluació, i que els pugueu avaluar en quantificadors, tant l'eix com la competència com el criteri. Després també teniu un caixetí per fer observacions de la matèria. Però en el cas que vosaltres digueu, no, nosaltres ja hem abandonat els quantificadors, ja no els volem, no volem una mica recuperar allò del molt, el poc, el gens, bastant en procés, o no ho volem. Llavors, si no ho voleu, quedeu-vos en el format que esteu i de cara a l'any que ve ja mirarem les novetats que hi hagin i ja us ho diríem. És a dir, a infantil, si no voleu explícitament avaluar amb quantificadors, quedeu-vos com esteu, perquè tot allò anirà a la pantalla de blocs d'avaluació. El que passa que passar-vos a blocs d'avaluació tampoc us convé, perquè el bloc d'avaluació són bàsicament ítems, és llibreta de notes, és ítems, és una altra idea que no és la que necessiteu a infantil. Per tant, si voleu disposar de les competències específiques / capacitats i criteris d'avaluació, sí que us haureu de canviar el format de frases amb quantificador. Tenint el mateix, en conseqüència, doncs, que si teniu butlletins a mida i tot això, canviaria, perquè és un nou format. Si ja us va bé com esteu ara, doncs no cal que feu cap canvi. El que sí que us diríem és creeu els 4 eixos i, si voleu, els podeu incloure al butlletí. Podeu tenir l'eix 1, l'eix 2, el 3 i el 4 i avaluar-los tal qual amb observacions. Això ho podeu fer, això no hi ha cap problema amb el format que estigueu ara. Per tant, podeu tenir els 4 eixos a la LOMLOE i no tenir les capacitats ni els criteris, perquè no els voldreu avaluar amb competències. Espero haver transmès la idea, si no, després ja ens ho aneu preguntant. Amb els casos ja els veurem en un altre moment, perquè cada escola és un món. Sobretot, dieu-nos el que us angoixi. Després, dit això, en el cas d'aquestes competències específiques i criteris d'avaluació, que són aquelles antigues dimensions i competències de dimensions, si voleu, us les podem
també carregar, igual que us carreguem les competències claus, però aquelles no ens ho heu de demanar, aquestes, si voleu, sí. Pel que us deia, igual a infantil no ho voleu, perquè no voleu avaluar amb quantificadors aquestes capacitats ni criteris d'avaluació. O igual sí que ho voleu a batxillerat i a l'ESO, no ho sé. Igual que l'any passat les escoles decidien si volien dimensions o dimensions i competències, doncs aquest any és el mateix. Ara us direm com ho haureu de demanar, però com que no sabem al final, no sabem si això serà obligatori, no ho sabem. No ho sabem. Nosaltres us donem l'opció de que si voleu, ho tinguem, us ho pugem. Però només és si voleu. Si us voleu esperar, doncs us espereu. Però sí que sí o sí, si voleu competències específiques i criteris a infantil, haureu de passar-vos al format de frases en quantificador. Si no, no cal. I a la resta igual, heu de tenir el format blocs d'avaluació, perquè si no, no us ho podrem carregar. Ara mateix, a Catalunya Infantil està en fase validació. Què vol dir? Que estem validant que tot estigui bé i fent les últimes comprovacions. Per tant, si ens demaneu que us ho pugem, encara no ho tindrem a punt, per tant, fins que no ho tinguem no us ho farem. Està en l'última fase de validació, en breu ho tindrem a punt. A Madrid s'estan programant aquestes competències i criteris, encara estan en fase programació. I a l'educació bàsica i batxillerat, a Catalunya ja les teniu disponibles, és a dir, a totes aquelles escoles que us interessi disposar de les competències específiques o de competències i criteris, ja ens ho podeu sol·licitar i ara us direm com. I a Madrid està en fase de validació. Estem ja acabant la fase de validació també a nivell de ja poder-ho pujar a producció. Són paraules tècniques, però crec que s'entenen. I a altres comunitats anirem a petició dels centres, tenint en compte que no és un procés immediat, cal això, programar, validar, pujar-ho a producció, però anirem fent una mica el que ens demanin. Per tant, ara disponible que us afecti a vosaltres, Catalunya ja ens ho podeu demanar. Aquestes competències o capacitats i criteris, si els voleu, sobretot a infantil, que és on queda més a l'aire, necessitem que sigui el format de frases amb quantificador, perquè ho treballarem com a àmbits de la matèria i bancs de frases. És a dir, no són els àmbits que abans us he dit que desapareixien, aquells àmbits de la LOE, no, de la LOEM. No, són aquells fulls que teniu quan aneu a administrar matèries que podeu crear subapartats de les matèries. Si volguéssiu a infantil les capacitats, us les pujaríem com a àmbits i els criteris serien com a bancs de frases. Perquè després ja veuríem, ara us explicaré com ho avaluaria el docent, d'acord? Però seria un format diferent al de l'ESO i el de primària, ESO, batxillerat. A l'ESO i batxillerat, a l'educació bàsica i batxillerat, les competències específiques us les pujarem a l'apartat ítems com a ítems avaluatius superiors. És el que l'any passat ja us pujàvem com a dimensions, al mateix nivell. L'únic que ara es diran competències específiques. I els criteris d'avaluació, si els voleu, seran pujats com a ítems de segon nivell, que li dèiem ítems dependents. Llavors, què permet això? Doncs que vosaltres, pels que no treballéssiu l'any passat amb dimensions o competències de les dimensions, és que aquest seria el nivell de dalt de tot, les competències. Si per sota hi haguessin criteris que els volguéssiu, doncs també hi serien. Seria com un arbre a nivell de nivells. I a sota ja podríeu posar els vostres treballs, els exàmens, inclús més nivells. Hem creat més nivells per sota, que abans n'hi havia 3, doncs ja n'hem creat més per fer una mega llibreta del docent. I què fem? Nosaltres posem les notes a l'últim nivell, el que tingueu últim, per exemple, exàmens, treballs, exposicions, mitjançant percentatges que s'hauran de posar, calcularem el nivell superior i mitjançant percentatges calcularem el nivell superior, el primer, depèn dels nivells que hi hagin, però la idea d'això és que acabarem obtenint les notes de les competències específiques
a partir del que seria la part més pràctica, l'examen, el treball o el que sigui. D'acord. Com ens heu de demanar si voleu que us carreguem competències o capacitats infantil i criteris d'avaluació. Ens haureu d'obrir un tiquet indicant quina opció voleu. Les opcions les tinc aquí, ara us les diré. Quina opció voleu, la A, la B, la C, la que sigui. I per quines etapes. D'acord? Amb un mateix tiquet ho podeu posar. Però abans de demanar-nos això, us demanem, sisplau, que vosaltres reviseu que tingueu les coses mínimament bé. No ens demaneu això encara tenint les matèries a la LOEM, perquè us tornarem el tiquet dient feu la conversió, feu els canvis, poseu tot bé i ens ho torneu a demanar. Per tant, abans de fer aquesta sol·licitud, és necessari que reviseu que les matèries tinguin el tipus corresponent. És a dir, l'OMLOE. L'OMLOE, modalitat tal, comuna, el que sigui, però tipus l'OMLOE, a infantil i a les etapes imparells de la resta. Les matèries per poder-vos carregar tot això hi han d'estar a la LOMLOE. Que els codis oficials siguin els correctes. I tot això ho podeu verificar vosaltres. Per revisar els tipus us vam enviar a l'agost uns documents de les diferents etapes, en quines matèries hi havia, quines modalitats, segons modalitats, quins tipus havien de ser. Això ho teniu i si no, clicant en aquest enllaç hi accedireu. Està tot penjat en el manual. Per tant, tots els tipus de matèries ho teniu en la plataforma, en el manual. I els codis, per saber quins codis són els correctes, quan vosaltres aneu editant el llapis d'editar una matèria, hi ha una rodeta a baix, en allà us podeu verificar, podeu veure totes les matèries, quins codis són. Els codis de català, de castellà, d'anglès no han canviat. Per tant, són els mateixos. L'únic que haureu de mirar són aquelles matèries oficials que s'han creat noves. Hi ha algunes matèries que s'han creat. En algun moment, quan us ho preguntàveu, doncs poseu el que vulgueu i si tenim instruccions, doncs ja us direm que els canvieu. Doncs ara sí, ja tenim clars tots els codis, per tant, no us preocupeu per les de sempre, aquelles el codi no ha canviat, han canviat bàsicament els de matèries noves. Sobretot els eixos, quan creeu els eixos a infantil, veureu que teniu l'opció tipus eix, l'OMLOE, heu d'agafar aquest, i els codis també són els que posen allà, eix 1, eix 2, eix 3, eix 4, perquè si no, després Click-Edu no reconeix sobretot el tema d'aquesta càrrega. Per tant, si vosaltres voleu demanar la sol·licitud, que us pugem aquestes capacitats / competències i criteris o no, ara ho veurem, ens heu de fer un tiquet revisant que ho tingueu tot correcte i també que tingueu els formats que us he dit, formats de frases amb quantificador a infantil i blocs d'avaluació a la resta, educació bàsica i batxillerat, perquè si no, no es podran pujar. D'acord? Per tant, us demanem que no ara estigueu ja escrivint, carregueu-nos l'opció D, no? Espereu-vos, reviseu i quan ho tingueu ja tot ens ho demaneu. Quines opcions hi ha? Diu, una vegada revisat el punt 1, obriu un tiquet indicant a quines etapes voleu la càrrega i triar entre les següents opcions. La A, càrrega de competències específiques únicament en els cursos LOMLOE, a infantil i els imparells, amb percentatges. És a dir, que si hi ha competències, n'hi ha 4, us farem 25, 25, 25, 25. Que després podreu modificar? Sí, però us ho pujarem aritmèticament. Que també només voleu les competències, és a dir, el primer nivell sense percentatges? Doncs és l'opció B. Que voleu les competències específiques en tots els cursos? També us ho podem pujar, amb percentatges o sense.
És a dir, la llei ho demana per la LOMLOE, però hi ha escoles que, com que ja no hi ha les dimensions ni les competències ni les dimensions, diuen, bueno, doncs pugem-ho tot arreu i encara que després no surti per enlloc o així, tenim ja la referència. Bueno, vosaltres mateixos. Hem posat l'OMCE perquè batxillerat encara és l'OMCE i la LOEM doncs, seria primària i ESO. Llavors, més opcions. Primer i segon nivell, competències específiques i criteris d'avaluació. Només en els cursos LOMLOE en percentatge. És a dir, que voleu tant les competències com els criteris. Aneu alerta? Bueno, no aneu alerta, no és alerta, simplement us informo que són parrafades més llargues. Que no és allò de dimensió i dues paraules. Les competències són parrafades més llargues i els criteris d'avaluació també. No demaneu per demanar. Mireu-vos-ho primer, segur que us ho han enviat, segur que sabeu del que estic parlant. Si creieu que no ho heu de fer servir, els criteris, per exemple, no els demaneu perquè us faran més nosa que servei, perquè us aniran apareixent per allà i si ja sabeu que no els voleu, no ho demaneu. Mireu-vos-ho primer abans de demanar perquè tingueu realment el que necessiteu. I si no ho voleu encara, doncs no ho demaneu i potser us podeu esperar a veure què va sortint a nivell oficial, què serà el que serà obligatori, d'acord? Perquè no estem parlant de coses molt curtes, són concrecions, tant de competències com de criteris. Llavors, si voleu a les competències específiques i els criteris, teniu l'opció en percentatges, sense a tots els cursos o en percentatges o sense percentatges. Llavors, dieu-nos quina opció voleu, el que us dèiem aquí, i a quines etapes. Perquè igual només ho voleu a l'ESO. Doncs a l'ESO l'opció C, m'ho invento. D'acord? Prèviament, havent revisat, doncs, això que us comentem. Molt bé. A nivell d'avaluació d'infantil, torno amb el tema d'abans de l'obligatorietat, entre cometes, de fer-ho infantil. No. Si us està bé com esteu avaluant ara, que ja ho esteu fent d'una forma molt qualitativa i no voleu tornar al que seria l'avaluació més de quantificadors, no cal que ho fem. Si voleu fer-ho perquè voleu avaluar amb quantificadors, ja sigui l'eix, ja sigui la capacitat o ja sigui el criteri, després sí que és quan us heu de passar en aquest format de frases amb quantificador, que de fet és el que diu el nom, frases amb quantificador. Si no, no cal. En el cas que vulgueu passar-vos-hi, perquè així us carreguem les capacitats i els criteris, us haureu de canviar, tenint en compte que deixareu de tenir la forma d'avaluar que teníeu fins ara. Això vull deixar-ho clar. Si ja us va bé com és ara, a infantil us podeu esperar perquè no serà fins l'any que ve que farem els canvis més grans. D'acord? Llavors, en el cas que vulgueu avaluar amb frases amb quantificadors, és a dir, que vulgueu avaluar els eixos en quantificadors, haureu de fer unes configuracions dient, perdoneu, sé que el xat va movent-se, però no l'estic atenent. No sé si l'Ignasi em sembla que l'estàs atenent tu. Digue'm. Sí, ja s'està atenent. D'acord, perquè és que ho tinc en una altra pantalla, veig que es va movent, disculpeu-me, però si estic pel xat després em despisto d'aquí. D'acord, llavors, si voleu avaluar els eixos amb un quantificador, haureu de crear aquests quantificadors. Per exemple, si voleu 4 quantificadors, haureu de crear una base, aquí el seu propi format de notes, que serà sobre 4, perquè pugueu fer 4 quantificadors. Això per avaluar l'eix. A nivell quantitatiu, d'acord? Si voleu avaluar l'eix amb redactat, no cal que passeu en aquest format, d'acord? Podeu fer-ho tenint les matèries ja creades, tipus LOMLOE, i fer observacions a les matèries, d'acord? Vull que quedi ben diferenciat una cosa de l'altra. No, que ens heu obligat a passar aquí. No, en aquest cas no obliguem. Ha de ser que ens heu recomanat el 100%. No, a infantil només us heu de canviar en el cas que vulgueu avaluar la matèria o l'eix amb quantificador, que els haureu de definir,
i vulgueu avaluar les capacitats i els criteris també amb quantificadors. Llavors, haureu de definir també aquests quantificadors d'aquestes capacitats i d'aquests criteris. Però això no ho podreu fer fins que estigueu en el format de frases amb quantificadors. D'acord? En el cas que decidiu que sí, que voleu passar-vos en el frases més quantificador perquè voleu treballar amb quantificadors, nosaltres us pujarem, encara ho podríeu demanar amb aquelles opcions d'allà, però encara no ho tenim a punt, en la infantil, però si voleu demanar-ho, doncs ho demaneu, tenint en compte que haureu de fer canviar el format. Us pujarem, el que us deia, les frases com a àmbits, o sigui, les capacitats com a àmbits i els criteris com a bancs de frases. Llavors, què vol dir? Que el docent se n'anirà a frases genèriques, escollirà quines frases vol avaluar per aquell trimestre, quines capacitats i quins criteris, dins de cada capacitat, quins criteris, i podrà avaluar tant una cosa com l'altra, amb quantificadors. Serà el docent el que digui en aquest trimestre vull avaluar aquests criteris. Encara que us hagin posat, us diguem que heu de fer uns rangs de 1 a 1,5, a 1,5 a 2. Això és perquè treballem amb rangs internament, però els docents només veurien el format de notes, de quantificador. Els números no, per tant, els números que poseu allà són una mica igual. Per tant, l'àrea... De fet, aclarir que no en farem res, o sigui, és perquè no tenim temps de canviar aquella pantalla, que no demani obligatòriament un rang, però ni es faran càlculs ni passarà res. Vull dir que podríeu allà posar el que vulgueu, que no patiu, perquè per això li traiem al docent o la docent, que no s'atabali, però aquest número, aquest rang no té cap afectació i per tant per això el fem desaparèixer de la pantalla dels docents. Veuran només el nom del quantificador que poseu. I llavors també podreu crear quantificadors per les capacitats i pels criteris. I llavors tindreu observacions a nivell d'àrea. Però tenint clar que la idea d'aquí és que voleu avaluar quan no queda bé quantitativament, però que tenir-ho per no avaluar-ho no us farà canviar i encara us embolicarà més, potser. Aquí, a nivell de canvis de nomenclatura, ja hem comentat que el parvulari passa a dir-se infantil, per tant, P3, P4, P5 és I3, I4, I5. I aquí teniu, en el cas de que vulgueu canviar-vos a infantil, estic ara amb infantil, en aquest frases en quantificador, perquè voleu avaluar a nivell de quantificadors, ara estaria dins de l'eix, això seria l'eix, i aquí us sortiria un desplegable amb aquells 4 o 6 o 8 quantificadors que vulgueu. Si voleu 4 quantificadors, haureu de fer un format sobre 4, que voleu 8 quantificadors, fareu un format sobre 8, i si en voleu 10, seran 10, si són diferents. Si no, si són 4, feu sobre 4. Això seria l'eix. Aquí simplement us diem que si voleu aquí surten 1, 1, 1, 1. Vol dir que sortirien repetits. Per tant, si són 4 quantificadors, feu 4. Si són 5, feu sobre 5, perquè si no, us sortirien repetits. Això ja farem, com hem dit, ja us farem arribar informacions, ja de com fer tot això en el cas que ho vulgueu fer. Mireu el que us comentava. Això seria l'eix. Aquesta, a veure si aquesta es veu millor, no. La nota aquesta del quantificador, que tatxem en vermell el número, perquè no tindrien número els docents, d'infantil estem parlant, seria l'eix. I a sota tindríeu la capacitat o competència específica. Mireu que ja no estem parlant de dimensió lingüística, estem parlant de progressar en el coneixement i el domini del cos, en els moviments i la coordinació, etc. Més llarg, I el de sota seria el criteri, avançar en el moviment, el domini i coneixement del cos. Per tant, veieu quin tipus de frases són, i això és que si voleu avaluar-les amb quantificadors, que us creeu vosaltres mateixos, us heu de passar al format de frases amb quantificador.
Si veieu que això ho podeu tenir vosaltres per una altra banda o ja com sigui, com a guia, però que no ho voleu avaluar quantitativament, doncs no cal que feu aquest pas. D'acord? El que sí que haureu de tenir són els eixos creats, perquè això és el que diu la llei i potser a final de curs ens diran que avalueu aquells eixos. Però bé, això ja anirem veient. D'acord? A nivell, ara sí, entrem a educació bàsica i batxillerat. Aquí us hem demanat que us passeu els blocs d'avaluació, format blocs d'avaluació, perquè aquí és on anirem posant tot el que faci referència a millores de la LOMLOE. Si us quedeu amb àrees, amb àmbits, nosaltres no serem qui diguem que no, però perdreu totes aquestes millores. Però alerta en fer el canvi. Mireu-vos-ho primer tot, què teniu, què representa, ja us farem arribar informacions, què representa el canvi de format, però mireu-vos-ho també. Llavors, els blocs d'avaluació, a Catalunya haureu de definir com voleu avaluar les matèries, en definitiva serien les àrees o matèries, si sobre 4 o sobre 10. El que sí o sí és que la llei manarà com han de sortir al final. Per exemple, a base 4, a l'ESO, obligatòriament, oficialment serà sobre 4, que algú decideixi fer-ho sobre 10 durant els trimestres, cap problema, però sí que al final manarà l'oficialitat. Per tant, haureu de definir la base, que com us deia, molts ja ho teniu fet, Tots els que ja esteu treballant en final bloc d'avaluació, no us espanteu que tot això ja està. Això estem parlant de la pantalla d'administració, acadèmic, configuracions, etapa i un botonet d'aquelles iconetes que diu sistema d'avaluació. Sembla que és aquest el nom, i allà teniu les bases i com crear els quantificadors. Haureu de crear l'NA, l'AS, l'AN, l'AE, haureu de posar els rangs, el límit del suspens, i altres comunitats segueixen l'insuficient, el suficient. Per tant, haureu de definir bé quin és la nota de l'àrea, com voleu que els docents durant els trimestres es trobin la nota de l'àrea i també lligat amb aquella avaluació més qualitativa, donem l'opció que pugueu dir com voleu que els docents avaluïn els ítems, que ho facin amb un número decimal o que ho facin amb un nombre enter. Un nombre decimal podran posar en l'examen un 6,4 o un 2,8. Nombre enter podran posar, si és sobre 4, un 1, un 2, un 3 o un 4, amb el sentit de NA, AS, AN, AE. Per tant, això és una configuració que ara teniu. Si ja voleu, hi ha algunes escoles que ja ho tenen així, que els docents no treballin amb números decimals, sinó que treballin amb l'AN, AS, AE, doncs llavors heu de canviar que ells simplement es trobin el nombre enter i la definició. Són opcions que donem per anar adaptant-nos a treure el número, tot i que és cert que hi ha moltes escoles que encara estan treballant amb números perquè volen avaluar l'examen amb un coma no sé què. Llavors, us donem les dues opcions. Les notes de les competències, ara estava parlant d'àrea, i d'ítems. També les competències específiques i els criteris d'avaluació van amb la mateixa línia. Com que són ítems, doncs el que feu, el que decidiu per als ítems d'examen, treball, etc., serà el mateix que com avaluaran les competències específiques i els criteris, perquè no deixen de ser ítems tots. No podem dir que les competències s'avaluïn amb nombre enter o no, sí, nombre enter i que els exàmens o l'últim nivell s'avaluï amb decimals. No, el format és el mateix perquè és la mateixa pantalla. Per tant, ja ho decidireu. Com a millora, molt xula, molt xula. No és millora perquè ja ho teniu, però ho hem millorat, o sigui, ho estem millorant. Sabeu que quan vosaltres creàveu un ítems, els que fèieu servir la llibreta d'avaluació, teníeu l'opció de marcar el xec de crear camp de text associat. I allò era un caixetí petitó, que podíeu fer visible als pares o no, en què podíeu fer un escrit per alguna cosa de recordar-vos, li he posat un 0 perquè li vaig trobar una xuleta de l'examen, li vaig posat un 0 per aquest motiu, o un treball en grup, doncs a ell li he posat aquesta nota perquè no ha treballat, era un camp petitó. Ara aquest camp farem que quan es cliqui,
s'ampliï. Què vol dir? Que podreu fer comentaris a nivell de competències específiques, de criteris, sobretot, perquè després, si voleu, apareguin o no al butlletí, això ja ho anirem veient, però aquest camp el farem més gran, buscant aquella avaluació més qualitativa, que pugueu comentar, que pugueu fer comentaris sobre com estan a nivell de competències, que ara això estava pensat molt per intern, tot i que es podia fer extern, però és una idea de recollir també aquelles evidències, que pot ser també intern, però un caixetí que sigui més pràctic a l'hora de treballar, més gran, per anar recollint aquestes evidències del dia a dia. Canviarem també una coseta, és que fins ara, en la pantalla de blocs que ja teníeu, dels que estàveu en blocs d'avaluació final, treballàveu només amb números, ara afegirem que a final de trimestre hi hagi també els assoliments, per la idea aquella de que no siguin només números i no es vegi l'assoliment fins que surt el butlletí. Doncs això, treballarem a nivell d'anar fent els números hi segueixen sent, perquè hi ha qui vulgui treballar amb números, però també hi ha l'opció que es pugui escollir directament un quantificador. I segueix havent-hi el caixetí d'observacions a nivell de matèria. Això són els canvis que farem aquesta primera avaluació. Aquest caixetí, aquest canvi de nivell de nomenclatura, o sigui, que aparegui l'assoliment, d'acord? Això ho començarem a fer el primer trimestre. Això és la pantalla nova dels blocs d'avaluació. És a dir, els que ja esteu treballant amb aquesta pantalla vol dir que ja ho teniu al dia, que ja és la pantalla que necessitem tenir. Els que esteu en àrees amb àmbits, aquesta pantalla no la coneixeu, perquè teniu l'antiga entre cometes. Aquesta és la que s'ha fet nova, la que permet tenir els diferents nivells. Per tant, és la que us haureu de passar. Ja també us direm, els que no heu treballat mai amb aquestes pantalles, com s'hi treballa, d'acord? Però és la pantalla definitiva. Per tant, tots aquells que ja us soni aquesta pantalla és que ja teniu el format correcte. Per tant, que segur que sou molts ja. Llavors, i sobretot a l'ESO i batxillerat ja la majoria esteu treballant amb aquestes pantalles, per tant, no us espanteu. Allò que us he dit que es perdrien les notes parcials seria només en el cas que tinguéssiu àrees amb àmbits i us canviéssiu. Tots els que teniu ítems posats parcials en aquesta pantalla nova, allà no tocarem res perquè ja esteu ubicats, per dir d'alguna manera, en el lloc correcte. Aquí, si us hi fixeu, la línia més blava, de la part superior, el CE4, això estaríem parlant de capacitat específica 4, capacitat específica 5, és la part superior, el nivell superior, que seria l'equivalent a les dimensions. Per sota ja tenim les competències específiques, el criteri d'avaluació de la competència específica 4, i per sota podríeu crear més nivells. Això és el mateix, la millora ha estat que hem afegit més nivells per sota. En aquest cas, si us hi fixeu, posa 3-AN, 4-AN. En aquest cas és perquè hem escollit aquí que avaluïn amb nombre enter. El nombre decimal serà el caixetí on te poden escriure directament un número, 2,5. Si canvieu a format enter, trobaran el sobre que tingueu, sobre 4, 4 quantificadors, sobre 10, 10 quantificadors, del 0 al 4 serà l'NA, del 5 al 7 l'AS, com ho repartiu, però si voleu anar que ja no posin tant números, sinó que es trobin el desplegable pels ítems, doncs és aquell format de nombre enter. Aquí serà la pantalla, tot això és nou, vull dir, allò ja existeix, el de poder canviar. Aquesta és la que dèiem que era la pantalla nova en què ja no només apareixia el número, sinó que també sortia la descripció, d'acord? Molt bé. Resum de millores que farem a la primera avaluació. Com us he dit ja, el canvi de pantalles de nom, de competències bàsiques, passarà a dir-se competències, canvi de l'etapa d'infantil i dels cursos d'educació infantil, se'n va al parvulari, passem tot a dir-se infantil. Aquesta està aquí posada internament, pantalla per carregar automàticament les competències específiques i els criteris de forma automàtica, això és intern, però
està aquí, que sapigueu que internament també fem canvis. Suprimir el número del quantificador d'àrea a la visió del docent infantil, allò que hem dit que heu de crear uns rangs però que no veuran el número, allò que hem tatxat en vermell perquè simplement vegin el quantificador. El tema de la descripció amb número en les pantalles finals de la nova pantalla de blocs d'avaluació. Configurarem, per si voleu mostrar les competències específiques i els criteris d'avaluació en el butlletí, igual que abans decidíeu si volíeu mostrar les dimensions o les competències de les dimensions en el butlletí, doncs estem treballant també per adaptar els butlletins amb això i ja estem treballant amb la documentació oficial de cada normativa, amb allò que sabem segur, perquè recordo que moltes coses encara estan a l'aire. De cara a... Magalí, jo faria 2 minuts de contestar alguns dubtes. Vale. Sí, perquè no m'està llegint res, jo ara... Perquè hi ha alguns que els hem anat contestant i altres que potser són importants acabar de repassar. D'acord. I també així donem una mica d'aire perquè entenc que tothom deveu estar una mica avasallats a tanta informació. Perdoneu. I si voleu també un bon moment per anar un moment al lavabo o anar a fer ràpid a buscar un cafè, ja veieu que la sessió és densa, per tant, anem a, si voleu, acabem d'intentar contestar les preguntes que hi ha en el xat. Sí? Sí. I donem aquest moment de respir, si voleu. Mireu, hi ha una pregunta que ens heu fet diversa gent, és que si la paraula parvulari que s'ha de canviar per infantil, això és un tema que farem nosaltres. Vosaltres no heu de fer res. El que heu de vigilar, perquè si, per exemple, si li haguéssiu posat, que no és l'habitual, a una classe com a P3A, en comptes de la classe dels cargols, m'ho invento, com a nom de la classe i haguéssiu ficat allà P3, aquest P3 sí que l'hauríeu de canviar vosaltres. Però tot el que són noms genèrics de l'estil que surten ja en el Cliquedo ja venen precarregats, aquests us els canviarem tots nosaltres i vosaltres no heu de fer res. Aquesta era una de les preguntes. L'altra pregunta, espera, que m'he creat un document. Diuen, com es creen els eixos? Que ho ha preguntat la Emma, però crec que algú més. Crec que ho has anat repetint algunes vegades, Magalí, però potser si podem donar una resposta concreta a això. Sí, ara no aniré al Cliquedo perquè ja seria ara aquí moure tot, però la idea d'un eix és una matèria, és el que entenem com a matèria. Per tant, el que hauríeu de fer és anar a administració acadèmic, matèries i grups, botó nova matèria. A la part superior hi poseu el nom de l'eix, eix 1, amb el nom que correspongui, en el curs el infantil que correspongui i en el desplegable de tipus busqueu el que diu eix LOMLOE, perquè sapiguem que allò és un eix, d'acord? Tipus, eix, no sé què diu, alguna més, LOMLOE. Nom oficial a baix el mateix nom. Compteu que el de dalt és el vostre intern i el de baix és l'oficial, per dir d'alguna manera. I el de baix ha de ser l'oficial sí o sí. I el codi eix 1 sense espai, eix 2 sense espai. Recordeu, ja aprofito, que ja que per acabar el procés, que quan creeu una matèria no la veieu, heu de posar veure totes i després ja la podreu administrar. D'acord, Emma? Sí? És com crear una matèria més. El tema codis que també ha sortit, evidentment hi ha alguns codis que el departament encara no ha dit perquè no sabem com és la documentació oficial, per tant encara no tenim els codis oficials. En aquests casos us farem arribar una llista d'uns codis interns que hem utilitzat nosaltres, que si en cas que més endavant s'hagin de canviar, nosaltres ja els canviaríem per darrere automàticament. Però aquests serien els codis que hauríeu de posar. Us els farem arribar. Sí? Més preguntes? Aquí la Maria José deia, és possible carregar només primer, tercer i mantenir el que tenim a segon i quart? Sí, cap problema. Quan demaneu només en els cursos LOMLOE. Vol dir que només es carregaran els cursos imparell. Maria José? Si el voleu a tot, vol dir que demaneu a totes les lleis. Sí?
Aquí hi ha diverses preguntes. Si voleu, les intentaré tornar a recopilar i farem una segona passada, o si no, us les mirarem de contestar fora de offline, perquè algunes no és tan fàcil contestar-les en directe. Sí? Però si voleu això, donem, si voleu això, fins d'aquí 2 minuts, d'aquí 3:45 i continues, Magalí? Sí, Donem temps que la gent en respiri. deixo només una a la Maria. Maria, aquestes de creixement en harmonia, representació, descobriment, totes aquelles van ser les que va marcar el decret en primer moment. Catalunya després va dir els eixos. Per tant, a Catalunya necessiteu els eixos. Aquestes ja no. Les podeu desadministrar, entreu la clau anglesa, les esborreu, i creeu el que serien eixos. Sí, parem-ho aquí perquè si no, després no us deixaré fer el descans. Quina hora has dit, Ignasi? Perdona? 2 minuts, 2 minutets, perquè la gent tingui temps d'anar a buscar un got d'aigua o un cafè o el que li doni temps a cadascú. Perfecte, perfecte. Doncs fins ara, gràcies. Mentre la Magalí s'acaba de preparar de nou, només recordar això, que ho esteu preguntant a unes persones, que sí que tot això s'està gravant, que us passarem el link d'aquest vídeo. Som conscients que us estem donant molta informació. Us passarem també el PowerPoint, amb tot el que us hem explicat, amb els enllaços al manual i tota la informació extra que us estem també compartint des del xat. Per tant, sí, us farem arribar tot això i, a part,
al final de tot ja us explicarem, però qualsevol dubte quedarem a la vostra disposició per donar-vos tota l'ajuda que necessiteu. Vull dir que no patiu que si a més algun no us estem contestant en temps real, us contestarem d'alguna manera. Magalí, tot teu. Vale, és que m'estava gravant el xat, perquè igual també podríem fer se m'ha ocorregut ara un fax, no?, de recollir totes les preguntes i si són comunes, doncs podem ampliar el fax que tenim al final per altres formacions. Molt bé. De cara allà, quan us hem posat a l'inici la calendarització, hem dit entre el primer i el segon trimestre, doncs no sabem en quin moment exacte, però per allà cauran. Les millores que farem. Configurarem per fer visibles les rúbriques als butlletins. Adaptarem els butlletins perquè puguin aparèixer les rúbriques com a eina d'avaluació qualitativa. Ho teniu al manual, si us interessa el tema rúbriques. Les rúbriques es poden avaluar a nivell de docents, a nivell de coavaluació entre ells, autoavaluació a l'alumne, els pares. Per tant, pot ser una eina a nivell qualitatiu molt interessant. Pels que no la conegueu, ho teniu tot explicat al manual. I també, en aquest moment entre primera i segona, farem el caixetí dels aspectes acadèmics, personals i evolutius. És a dir, farem aquest espai on podreu anotar aspectes que vulgueu recollir a part del caixetí que ja teniu, de les observacions. És un altre caixetí que es podrà avaluar amb notes, amb observacions, que apareixerà quan aneu a escriure l'acte, si ho configureu així, i adaptarem els butlletins perquè pugui sortir també, si voleu, aquest caixetí amb aquesta recollida d'informació d'aspectes acadèmics, personals i evolutius, o no. I ho tindreu, aquest o no vol dir que ho podreu decidir si voldreu que surti o no. Per exemple, un segon. Això és un exemple, no sé si es veu molt, però és una pantalla tipus la que ja teniu ara, amb els que ja treballeu en blocs d'avaluació, que permet fer observacions per al butlletí i observacions per al tutor. Aquesta ja hi és a nivell de notes i observacions. Doncs n'hi ha una altra que aquí dalt diu aspectes acadèmics, ha quedat una mica tallat, però que permetrà recollir aquests temes més personals, més del que vulgui, i decidir si voleu que apareguin o no en el butlletí. Per tant, és un caixetí més a nivell d'informació. Si us hi fixeu aquí, abans teníem aquest d'observacions, observacions de les matèries, doncs ara apareixerà aquest d'aspectes acadèmics perquè cada docent pugui anar posant la seva informació, ja sigui pel tutor o ja sigui per al butlletí. A part que també hi ha el caixetí de les observacions genèriques del tutor. Per tant, una eina més a nivell de recollida d'informació. Aquí, doncs, decidireu si voleu que en el moment d'escriure l'acte aparegui aquest caixetí o no, a la pantalla anterior. I aquí, a baix de tot, diu mostrar els resultats de les... No, perdó, l'últim. Mostrar els aspectes acadèmics, personals i evolutius al butlletí d'avaluació. Treballarem, doncs, perquè, si voleu, pugui aparèixer més informació a nivell de butlletí. Per exemple, seria això, aspectes acadèmics, personals i evolutius, un espai més on poder, dins de la matèria, afegir-hi altres informacions. D'acord. De cara a la segona avaluació, què farem? La veu de l'alumne. Compteu que tot això va arribant a comptagotes i no és immediat poder-ho fer a clic-edu. Necessitem temps per programar, per validar. D'acord? Doncs la veu de l'alumne arribarà al llarg de la segona avaluació. És aquell espai on a cada matèria es podran crear ítems que siguin avaluats, ja sigui per l'alumne o per les famílies, des de la seva plataforma. Uns ítems que van dirigits a l'alumne, que no omplen ells, ja sigui amb número, amb un text. I aquests ítems també es podran fer visibles a la pantalla avaluar, l'escriptura de l'acte i el butlletí.
i els docents també podran veure els ítems a la seva llibreta de notes, el que la família ompli, el que l'alumne ompli, ells també ho veuran, i s'hi podran adjuntar arxius. D'aquesta manera anem recollint aquelles evidències d'aprenentatge que ens ajudaran al final a fer una observació més completa. Veieu que tot va amb la idea d'anar veient l'evolució de l'alumne. Aquest apartat de veu de l'alumne el tindreu disponible de cara a la segona. També a nivell de competències claus transversals, ara per ara s'ha de posar una nota. El que farem és que ja no vagi amb nota, o puguin amb nota, però també amb desplegable, segons el rang de notes. A l'NA, a l'ESA, que aparegui el desplegable com a tal, i que es puguin posar observacions també a les competències trimestrals. Ja anem tendint al redactat a més llocs, i aquesta és la idea, que es puguin fer observacions en aquestes competències claus transversals de l'alumne. I adaptarem els butlletins perquè tot això pugui sortir. I continuarem treballant en la documentació oficial, per així arribar al final de curs amb el màxim de feina feta dins del que ens vagin informant. A final de curs, aplicació de l'OLOMLOE a final de curs. Tercera avaluació final. Treballarem perquè les competències específiques surtin a la documentació final, a la oficial, entenent que sigui així. Sempre ha estat així, no ho sabem del cert. Fins ara ha estat així. Considerem que segurament caldrà que surtin les competències a la final, però no sabem, estic parlant per parlar, no sabem quin serà el final. Per tant, nosaltres anirem treballant, contemplant diferents escenaris. Tot això ja hem dit que podia anar canviant. Oficial no sabem què passarà. Treballarem també pel Consell Orientador a nivell per tots els cursos, imaginant que també hi haurà un Consell Orientador. Treballarem també amb una pantalla de gestió de matèries optatives que ja existia a l'ESO, a batxillerat, existia a l'ESO i ara ho aplicarem també a batxillerat. Era aquella pantalla que ja teníeu a l'ESO i que permetia decidir si volíeu que totes les matèries optatives comptessin amb mi com a forma de mitjana, és a dir, si hi havia 3, es dividís la nota entre 3 optatives, o que la nota sortís només d'una optativa. Sabeu que a batxillerat hi ha diferents franges, les matèries optatives anuals, les trimestrals, una altra franja també de trimestrals. Llavors, no sabem què passarà, no sabem com aniran les notes les mitjanes. Treballarem amb aquesta pantalla de gestió d'optatives per si és el cas que diguin mira, podeu triar quina voleu que valgui o la mitjana d'unes, de les altres. Com que no ho sabem, nosaltres anirem fent previsions de possibles escenaris. D'acord? És un dir perquè no sabem què passarà, però per si de cas anirem treballant. També treballarem perquè a primària, l'ESO i batxillerat es puguin traspassar, quan fem el traspàs de curs, les competències específiques i els criteris, que fins ara les dimensions i competències se les havia d'anar a buscar cada docent, que es traspassin aquestes informacions d'un curs a un altre, i al igual que les capacitats i criteris també que es traspassin, i les competències específiques i criteris a altres comunitats. Aquí simplement la diferència és la nomenclatura de capacitats i competències, però la idea és que en totes les etapes, al fer el traspàs de curs, es traspassin també les competències i els criteris. I documentació oficial. Finalitzant, esperem tot el tema de documentació oficial perquè ja estarem a final de curs. De cara al 23-24, què ens plantegem? El tema de l'avaluació continuada. La LOMLOE ja hem vist que no vol la foto d'un curs, sinó que vol veure o que es tingui en compte l'evolució de l'alumne al llarg dels anys. Estem treballant, la idea, s'està pensant i això, és que des d'un curs escolar puguem anar a veure informacions de cursos anteriors a nivell de matèries, competències claus, competències específiques, criteris, perquè si no ens quedem limitats en aquell curs escolar, el docent es queda limitat en aquell curs i no pot veure res de l'anterior. Doncs la idea és que
pugueu anar a buscar informació de cursos anteriors amb la idea de la LOMLOE de continuïtat, no? De veure quina evolució. Doncs treballarem en aquesta idea de que pugueu anar a recuperar informacions de cursos anteriors. Treballarem també l'agrupació de matèries per àmbits. Ara veurem quines opcions teniu per poder treballar amb àmbits ara. Però la idea és millorar-ho i que pugueu fer totes aquelles barreges que vulgueu fer, perquè un àmbit hi voleu barrejar matèries de català, de naturals i d'educació física. És un exemple així exagerat, però que pugueu fer aquesta agrupació de matèries que ara per ara, de moment, encara no podem fer-ho. També treballarem amb una pantalla perquè a nivell de coordinadors i així puguin observar aquestes competències i criteris treballats a nivell de l'etapa, sobretot per coordinadors d'etapa i així, que tinguin una visió a nivell de què s'està treballant. Treballarem també per al batxillerat en 3 anys. Hi ha escoles que estan oferint que els alumnes puguin fer el batxillerat en 3 anys. Llavors demanen que es pugui tractar així a Clic-Edu i treballarem de cara al 23-24 i treballarem amb les pantalles ja d'infantil que pugueu fer observacions a nivell de criteris específics, de competències específiques o capacitats i criteris també d'avaluació perquè pugueu fer més observacions redactades a nivell d'aquests criteris i competències, que ara no podeu. Ara el que podeu és avaluar-les quantitativament, però de caixetí teniu només en teniu un, que és el de la matèria. Doncs treballarem perquè pugueu avaluar més qualitativament aquestes competències específiques i aquests criteris. A nivell de preguntes, jo deia ara, recopilarem també, si els hi sembla, l'Ignasi i companys, totes les que ens han passat pel xat, perquè igual en podrem ampliar. Vam agafar les primeres que així ens havíeu anat preguntant més. La primera és, ja passo per la següent, que aquí estan totes, però les anem fent una a una. Per què he de canviar el meu sistema d'avaluació? Primer motiu, per poder tenir aquesta avaluació continuada en un futur, sobretot els que passeu a blocs d'avaluació, infantil encara no, però els que us passeu a blocs d'avaluació tindreu l'opció de, com que ja haureu anat omplint informació des d'aquell tipus d'avaluació, bloc d'avaluació, quan fem aquesta millora de visió d'avaluació contínua, ja podreu anar en aquest curs que esteu, podreu anar a mirar les informacions des del 23-24, podreu anar a veure les informacions del 22-23. Si esteu en un altre format no podreu, perquè, com hem dit, totes les millores aniran a blocs d'avaluació i també per tenir disponibles totes aquestes millores que anem fent al llarg d'aquest curs, a la nova pantalla d'avaluar, el que hem explicat ara, tots els caixetins dels aspectes acadèmics, les observacions dels ítems, aquest caixetí més grans, tot el tema d'ítems avaluatius, nous butlletins que estem preparant perquè així tingueu més varietat de butlletins. Per tant, sobretot a la primària o l'educació bàsica i a batxillerat, us recomanem que us passeu en el nou format. A infantil, si no voleu avaluar amb quantificadors, no cal de moment, segurament us ho demanarem l'any que ve, però sobretot sí que educació bàsica i batxillerat us hi passeu perquè tingueu disponible tot això. Què passa si treballo amb àmbits, agrupació de matèries, que ja no són les agrupacions de la LOM que marcaven que el català, castellà i l'anglès havien d'anar en un àmbit, sinó que vosaltres vulgueu fer les vostres pròpies agrupacions. Tal qual, o sigui, la idea de fer vosaltres aquesta agrupació ara no hi és, hem dit que la treballarem de cara a l'any que ve. Ara les opcions que tenim, que hem pensat, són les següents si voleu treballar amb àmbits. Una és crear els àmbits com a matèries, que és la majoria que us hem dit. Creeu l'àmbit, el que sigui, lingüístic, i la creeu com a matèria. Que podeu marcar després que si ha de sortir la documentació oficial pugui sortir, però com que tampoc sabem al final, d'acord? Queda una mica a l'aire. Però crear els àmbits com a matèries, igual que hem dit de crear un eix, administració acadèmic, matèries i grups, nova matèria, crearia una nova matèria amb
tipus l'àmbit que correspongui. Això seria una manera, però no estem matxembrant matèries a dins, és una matèria que recolliria, seria l'àmbit en si. L'altre és, si voleu treballar amb àmbits i amb matèries, però no barrejat, això no ho tenim encara, seria crear els àmbits com a matèries i tenir les matèries oficials o la resta de matèries independents. Català, castellà, anglès, matemàtiques, el que sigui. I tenir-ho per separat. Llavors, avaluaríem independentment els àmbits o les matèries i tancaríem o obriríem en funció del que vulgueu mostrar en els butlletins. Potser, m'ho invento, durant els trimestres voleu avaluar els àmbits a nivell genèric, doncs avaluareu els àmbits i tancareu els àmbits. Que a la final voleu avaluar les matèries pel seu nom, doncs a la final avaluareu les matèries de català, castellà, anglès i tancareu aquelles. És jugar amb aquelles que voleu que apareguin o no en un lloc o en un altre. Tenint en compte que al final no el sabem, a nivell oficial, potser després ens diuen no, ha de ser així i ha de ser així. Bueno, llavors no hi haurà un altre. El que us deia, treballar amb àmbits com a la LOEM, no ho tenim a Click-Edu, allò de que no existeix, allò que deia la llei que el català, castellà, anglès havia de ser l'àmbit lingüístic, això ha desaparegut. Ara cada centre pot tenir les seves agrupacions, però ara, a dia d'avui, sentint-ho molt, no podem arribar-hi i som del parer de fer les coses a poc però ben fetes i no pas fer-ho tot i després que us peti per totes bandes. Per tant, arribem aquesta calendarització l'hem fet pensant en el que podem anar assumint. Per tant, disculpeu, però aquesta agrupació d'àmbits ens haurem, entesa com a agrupació matxembrat de matèries dins d'una, ens haurem d'esperar. Llavors, una opció seria posar en el nom de la part superior, quan entreu a la matèria en el nom de dalt, posar el nom de la matèria, guió, àmbit lingüístic, català, àmbit lingüístic, castellà, àmbit lingüístic, no sé. Ara mateix us oferim això perquè cada matèria que s'agrupi vagi amb l'àmbit al costat i també teniu l'opció de treballar mitjançant projectes. Projectes ja és una eina que ja té Click-Edu, que és xula, que permet crear projectes i involucrar-hi a dintre els alumnes que vulgueu de diferents cursos, de diferents etapes. Podeu fer un projecte, m'ho invento per fer-ho exagerat, un nen d'infantil 3 amb un de batxillerat. Per tant, els projectes permeten barrejar alumnes de tota l'escola, permeten barrejar matèries, quines matèries tractarem amb aquests alumnes en aquest projecte, permet involucrar-hi els professors que siguin els que portin aquell projecte. Per tant, mireu-vos l'eina de projectes que igual us pot encaixar a nivell de treballar amb aquesta idea de barrejar alumnes, barrejar professors i barrejar matèries. Quines eines d'avaluació qualitativa i de seguiment de l'aprenentatge tenim? A dia d'avui, sense fer res, anirem incorporant, ja hem dit la veu de l'alumne, el no sé què. A dia d'avui, el que tenim és poder treballar amb quantificadors, allò que hem dit, canviem per nombre enter i que vegin quantificadors i no tant el número numèric, poder fer observacions de les matèries, un redactat, els camps de redactat d'observacions poden ser amplis, sabeu que es pot estendre pel costat i fer-ho més ample i més gran per treballar millor, però no sé si hi ha límit, mai no m'he trobat en què hi hagi un límit, per tant, podeu fer les observacions tan llargues com vulgueu. A les observacions dels ítems, que són aquells criteris de text que ja tenim, però que també ara farem que la pantalla sigui més gran i més pràctica a l'hora de treballar-hi, rúbriques, projectes. Hi ha una eina de full de seguiment tutorial que fa molts anys que ja està a Click-Edu, però no tothom la coneix. Permet crear unes plantilles perquè després el tutor, quan faci una reunió, per exemple, amb l'alumne, només l'hagi d'omplir. Són xules, si busqueu el full de seguiment tutorial ho trobareu en el manual. Els tutors també poden fer el seguiment de les notes dels ítems dels seus alumnes a través d'algunes pantalles i que els ítems poden ser
visibles als responsables i als alumnes. Si nosaltres volem anar informant a les famílies de quin punt està el seu fill, filla, doncs podem anar fent els ítems visibles. Ítems entesos en els blocs d'avaluació com a criteris i com a competències específiques. Vull dir que tots nivells podem anar informant. Els PDC, els programes de diversificació curricular. Són aquells programes que exactament diuen que estan orientats a la consecució del títol del graduat de l'ESO. Són orientats a tercer i a quart d'ESO. La idea és que aquells alumnes de tercer i quart d'ESO que necessitin com una adaptació curricular, ho podem tractar dins de Cliquedu, és l'antic PEMAR, ja ho teniu a punt, el que heu de fer és assignar els alumnes a la modalitat del PDC1 o PDC2, ja ho teniu disponible, això ja farem buidatge d'informacions, ja us ho farem arribar del com, ara quedeu-vos amb la idea. Ja teniu la modalitat disponible dels programes de diversificació curricular, haureu d'assignar els alumnes a aquesta modalitat, haureu de crear les matèries, el mateix que hem anat dient, administració. Quan diem crear matèries, tot es fa des d'allà mateix, siguin eixos, siguin matèries noves o siguin les matèries del PDC, administració acadèmic, matèries i grups, nova matèria. Creareu la matèria de tipus PDC, que també ho teniu disponible, i són aquells àmbits, aquelles matèries que es treballen per àmbits. Àmbits són moltes paraules que fan referència a àmbits, però les PDC també es treballen per àmbits. Llavors, les hauríeu de crear i si un alumne fa PDC, però hi ha una matèria que fa amb el grup classe, per posar una molt clara, l'educació física, doncs l'educació física, aquell alumne estarà com a grup classe. Administrarem la matèria com a grup classe. Però si hi ha una matèria que ell és pròpia de PDC i que només la fan els alumnes que estan a la PDC, llavors el que heu de fer és crear aquestes matèries d'àmbits i crear el grup de PDC i vincular l'àmbit amb el grup de PDC. És com si treballéssiu per grups. I a nivell de documentació oficial treballarem perquè surti la documentació oficial pròpia dels PDC, però és molt important que assigneu a cada alumne la modalitat que li correspongui i tingueu ben assignades les matèries. Podem treballar amb agrupacions d'alumnes multinivell? La idea de la LOMLOE també va per aquí. És cert que diuen que hem de seguir el ritme de l'alumne, que si un alumne necessita anar amb segons què a reforç amb un altre grup o pel que sigui va més avançat i l'hem de posar en un altre, la idea una mica de la LOMLOE és aquesta, fer la concreció en l'alumne a nivell del que necessiti. Ara mateix a Cliquedu és difícil fer aquestes, ara vinc d'una etapa a una altra, un curs a un altre, perquè hi ha notes a darrere, hi ha unes documentacions oficials i és difícil ara mateix poder fer això. Estem en procés d'estudi per veure com ho podem arribar a fer, perquè això ja implica canvis molt importants a nivell de base. No podem fer-ho a la brava perquè després ens direu ara no em surt bé la documentació, ara no sé què m'ha passat. Llavors, hi treballarem, sabem que ho voleu, sabem que ho necessiteu, però no podem concretar en data per quan, però intentarem trencar una mica aquesta rigidesa de classe, grup, alumne, d'acord? Ara mateix, si volguéssiu barrejar alumnes d'una etapa o d'un cicle, es pot fer, podríeu fer-ho, podríeu anar a crear una matèria en lloc de crear-la a primer d'ESO, crear-la a l'etapa d'ESO, quan aneu allà a nova matèria, en lloc d'agafar un curs, agafar l'etapa, i després crear un grup a nivell d'etapa, aniria a matèries i grups, nou grup, i el grup el posaria a l'etapa. Això em permetria barrejar alumnes de qualsevol curs de l'ESO, tot fent-ho a etapa, però allò seria per tema d'horari, seria per tema de recollir informació, però la nota final sempre ha d'acabar anant a la matèria de curs.
no agafa, l'oficialitat no agafa, ni a l'avaluació, sempre treballeu després, aterreu a nivell de curs, perquè si no, no us sortirà bé les informacions, l'avaluació. D'acord? Per tant, sí que podeu fer multinivell ara mateix, treballant a nivell d'etapa, però sempre la nota final ha d'acabar estant en el curs, perquè tot surti bé, calculi bé mitjanes, etc. Molt bé, com a resumet, doncs, una mica el que hem dit, a la primera avaluació, conversions i sistemes d'avaluació és el que farem, que heu de fer les conversions de matèries, ara en parlarem, heu de deixar el sistema d'avaluació correcte segons voleu treballar, anem revisant els butlletins, sobretot, nosaltres ja estem treballant, però vosaltres també, aprofito, per no tenir sorpreses al final, en cas de fer canvis de formats. Entre les dues avaluacions treballarem el tema rúbriques, el caixetí d'aspectes personals i evolutius. De cara a la segona avaluació afegirem la veu de l'alumne i el tema d'avaluar competències clau desplegable i no sé si veiem per aquí les observacions. A final de curs treballarem amb temes de documentació oficial. Hem de tenir la documentació oficial i a través del 23-24 aquesta barreja d'àmbits puguem eixambrar matèries dins d'àmbits i el sistema d'avaluació d'infantil ja com a tal, com a més qualitatiu. És un resumet del que hem vist fins ara. Quines accions heu de realitzar? Una, convertir totes les matèries d'infantil o crear les noves, els eixos no els podeu convertir perquè no existien, per tant no haureu de crear, els punt 2, crear les matèries noves de l'OMLOE, i dels cursos senars o simparells de l'educació bàsica i batxillerat a la LOMLOE. Teniu formacions gravades, una formació gravada que es va fer no fa massa, de com preparar la vostra plataforma per la LOMLOE. Recupereu-la, està en el manual. I unes instruccions que ja us vam enviar al mes d'agost, que també trobareu en el manual. Sobretot, ens hem trobat, aprofito per dir-ho, que en molts casos no heu convertit correctament la matèria. Nosaltres intentarem revisar-ho, però els que ho hàgiu de fer encara, quan una matèria la tingueu l'OEM i la vulgueu tenir igual a la LOMLOE, aneu a la LOEM d'aquest curs, entreu i cliqueu a convertir i marqueu sobretot aquella opció de crear una matèria nova, perquè el que farem és duplicar-la. Crearem una matèria nova del tipus LOMLOE i mantindrem la LOEM. Sobretot, convertiu bé. Ho teniu explicat amb aquella monogràfica i en la documentació que us vam enviar. La idea, però, és que ara, al curs 22-23, totes les matèries d'infantil han d'estar a l'OMLOE, sobretot els 4 eixos, bàsicament, d'acord? La resta també les canvieu, les convertiu si les necessiteu, però sobretot heu de tenir els 4 eixos nous, i totes les matèries dels cursos imparells també a l'OMLOE. Si voleu treballar a infantil amb frases més quantificador, haureu de canviar el format perquè pugueu avaluar amb quantificadors. Si no, us quedeu tal qual i de cara a l'any que ve ja anirem a buscar aquella avaluació més qualitativa i ja us direu què hem de fer. Si esteu bé amb com treballeu ara, perfecte, no toqueu res. Primària, diu primària, però no vol dir primària només. Primària, ESO i batxillerat. Passeu-vos a blocs d'avaluació. Segurament posa primària perquè són els que menys estaven a blocs d'avaluació. Estaven més a àrees amb àmbits, d'acord? Però i a l'ESO i batxillerat gairebé la majoria ja esteu en el format que us toca. Per això posa primària, però seria a tots, revisar els rangs de notes de les àrees. Ja us anirem enviant la informació del que heu de fer i això, però sobretot si voleu sobre 4, si voleu sobre 10, com voleu avaluar les àrees, si voleu a número enter o nombre decimal. Revisar els quantificadors de les competències clau. Nosaltres us hem carregat a Catalunya ja totes les competències claus excepte d'infantil. Aneu administració, acadèmic, accions, competències, i allà us heu de trobar les competències noves en els cursos de la LOMLOE. Hi ha una
pestanyeta que diu quantificadors, reviseu que siguin els correctes, sobretot que vagin en concordança amb com avalueu les matèries. Si feu sobre 4, que els quantificadors de les competències claus també estiguin sobre 4, bàsicament per tema mitjanes. Decidir si voleu la càrrega de les competències específiques o criteris. De totes aquelles opcions disponibles, especifiqueu quina voleu i en quines etapes, sempre i quan reviseu primer, que ho tingueu tot a punt a nivell de matèries, tipus, llei, el que us especificàvem en aquell punt 1, codis. Reviseu els quantificadors de l'etapa d'infantil, en el cas que us passeu a frases en quantificador i vulgueu avaluar les competències i els criteris. Haureu de dir quins quantificadors voleu, perquè això ja depèn de cada escola. Només en el cas que us passeu a voler avaluar amb quantificadors. I gestionar, si us afecta, les matèries i els alumnes en programes de diversificació curricular. I res, us anirem informant de tot, us ajudarem amb tot el que puguem, d'acord? Sobretot estigueu atents a les campanetes, que anirem penjant informacions, enviarem instruccions o enllaços a vídeos i els calendaris, possibles formacions i sessions de treball conjuntes. D'acord? Això és la idea una mica del que estem preparant i una mica el que us demanem. No patiu, us ho enviarem tot i us ho podreu mirar tantes vegades com sigui necessari. Doncs moltes gràcies per venir, Ignasi. Cedeixo la paraula. Sí, tenim algunes preguntes més que mirarem de contestar-vos d'alguna manera. Sí? Ens hem anat copiant i enganxant i ara tornarem a agafar tota la informació del xat. Només fer un petit comentari perquè l'Andreu ens fa saber tot el tema de la prerrogativa, que ho hem explicat a l'inici, però no tenim clar que aquesta prerrogativa de currículum apliqui a la documentació oficial. La informació que tenim nosaltres és que la documentació oficial ja haurà de ser l'OMLOE, no pas no l'OMLOE, per dir d'alguna manera, o l'OEM com era abans. Per tant, però fins que no tinguem la documentació oficial concretada, no sabrem si el departament contempla el cas de les escoles que us hagueu agafat aquesta prerrogativa de l'ESO o d'altres etapes que hi pot haver inspeccions concrets que donin prerrogatives, etc. Per tant, la informació que tenim nosaltres és que el currículum teniu la prerrogativa de no aplicar-lo, però la documentació oficial ja haurà de ser l'OMLOE. Aquesta és la informació que tenim nosaltres i, per tant, sí que hauríeu, en aquest cas, a convertir les matèries a l'OMLOE i, com a mínim, avaluar al final de curs amb el format que ens digui el departament. Perquè, si no, no us sortiria del format correcte, us sortiria el de l'any anterior i no estaria sortint la documentació oficial tal com toca. Però si teniu casos concrets, encantats de comentar-los i veure com ho podem parlar. Sí? I per part meva, vull dir, comptant que us contestarem totes les preguntes, moltes gràcies. Sabem que ha sigut molta informació, molt intens. Nosaltres ho portem assumint molts mesos ja, tot això, i vosaltres us agafa lògicament avui per primer dia com la pensem i l'aplicació a Click-Edu d'aquesta normativa. Esperem que us hagi quedat el més clar possible. Reviseu tota la informació que us farem arribar. Sapigueu que tenim l'email de suport, tot el tema d'etiquets, el manual i el bookwen perquè us aneu apuntant a les formacions potser més concretes de coses específiques que avui la Magalí ha passat molt per sobre, però no era l'objectiu d'avui fer una formació, sinó explicar-vos com hauríeu d'aplicar la LOM-LOEM segons el que tenim previst nosaltres. Sí, farem arribar la gravació, que algú diu que ha arribat uns minuts tard. Us ho farem arribar a tots els assistents. El PowerPoint i a la gravació.
Molt bé, doncs moltes gràcies i us contestem en breu totes la resta de moltes preguntes que ens esteu fent en el xat, us les intentem contestar de seguida. Moltes gràcies. Gràcies per venir. Adéu. Gràcies, adéu. Adéu.